El Centre Cultural Caixa Ontinyent ha acollit la presentació de Llançadora, un projecte educatiu de l'Institut Jaume I d'Ontinyent, pel que ha construït un vehicle que participa en la competició internacional Shale Ecomarathon, amb l'objectiu d'obtindre el millor rendiment en velocitat i recorregut sobre consum de combustible, és a dir, contribuir a un desenvolupament més sostenible per mitjà de la investigació i aplicació de noves tecnologies. El projecte està patrocinat principalment per l'obra social de Caixa Ontinyent i compta també amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent, de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida i d'empreses privades. En l'acte de presentació han estat presents, entre d'altres, el director de l'Institut Francisco Ibars, el responsable del projecte Manuel Gramaje, el president de Caixa Ontinyent, Rafael Soriano, l'alcalde de la ciutat, Jorge Rodríguez, i el president de la Mancomunitat, Filiberto Tortosa. Tal com ha explicat Manuel Gramaje, l'objectiu era construir un vehicle de competició que realitzara el major recorregut possible amb el menor cost de combustible. El projecte, lògicament, naix com un instrument de motivació del nostre alumnat, perquè és per ell que fem tots els esforços i es deguem a ells. El projecte suposa una participació molt activa de l'alumnat, perquè realment és l'alumnat el que fa possible que això tiri endavant. Sense ells no tindria ningú sentit. Per la seva banda, el president de Caixa Ontinyent, Rafael Soriano, ha destacat la importància de la iniciativa per la seva singularitat i pel repte de continuïtat i de millora constant en què es conjuguen factors educatius, tecnològics, d'investigació, mediambientals i esportius. En definitiva, ens trobem davant d'un projecte que té com a components formatius perquè aporta tot un bagatge d'estudi, de coneixements i d'experiències pràctiques tant als professors com als alumnes. Tecnològics perquè obliga a fer ús de ferramentes apropiades. D'investigació perquè és un procés continuat d'incorporació de millores. Mediambiental perquè el seu objectiu és l'aprofitament màxim de l'energia. I deportius perquè al final tot el treball es posa a examen en les competicions oficials. Tant Filiberto Tortosa com Jorge Rodríguez van felicitar als impulsors del projecte per la innovadora idea que van tindre. La veritat és que les paraules que pot pronunciar avui una persona com jo que es dedica a administrar els recursos públics no poden ser altres més que de felicitar. Felicitar a l'Institut Jaume I per la iniciativa que va tindre en el seu dia. Mai està de més el felicitar i sobretot incentivar a que continueu en aquest camí. Jo vaig tenir la sort de compartir amb vosaltres fa no massa dies la jornada de l'emprenedor al Jaume I. I ahir ja vaig dir alguna cosa que repetiré avui. Tenim la sort de ser una terra d'emprenedors. Ontinyent és i ha sigut sempre una terra d'emprenedors. No fa falta que recordem que ja molts dels nostres abuelos ixien a l'estranger sense parlar ni una sola paraula d'anglès, ni de francès, ni de qualsevol altre idioma i ixien a vendre. Per tant, el que ara fem quan apostem per projectes com estos és adaptar això als temps actuals. Llançadora utilitza com a combustible el bioetanol, sent capaç de recórrer 333 quilòmetres amb un consum d'1 litre, marca que ha obtingut en l'última carrera de la Solar Race 2011, en la qual, a més, va superar amb èxit els exigents paràmetres físics, mecànics i de seguretat. Un resultat que anima a evolucionar el vehicle i incorporar noves millores per a pròximes competicions.